Bon dia, cuiners literaris! Com dèieu, estic acompanyada del nostre col·laborador Jordi Bonet i avui no cuinarem cap recepta. Explica'ns què farem. Instagram de Cuiner Literatura. L'Àfrica. A l'Instagram de Cuiner Literatura. L'Àfrica, bueno, ja. L'Àfrica. A l'Instagram de Cuiner Literatura va penjar... Aquí és el seu Instagram. Va penjar... Aquí pots. A l'Instagram de Cuiner Literatura. A l'Instagram de Cuiner Literatura, que és el seu Instagram, va fer una enquesta, una enquesta preguntant si volíeu que tornéssim a fer un vídeo de preguntes i respostes. I tothom va dir que sí, i doncs aquí estem. Que sense dir-vos res més, comencem! Primera pregunta. Quin llibre tornaríeu a llegir 10.000 cops? Doncs jo tornaria a llegir algun de Federico Monckia de la saga 3 metres sobre el cel. Jo també, a 3 metres sobre el cel. El primer llibre de la saga. Sí. Que si voleu veure la ressenya que vaig fer parlant de l'últim llibre de la saga, us deixaré aquí o a baix l'enllaç perquè hi podeu entrar. Va. Segona pregunta. Aquesta per mi, Àfrica. Quin tipus de literatura llegeixes, Jordi? Jo, de tot, llegeixo, si compten articles també, assajos, però ara estic llegint més novel·la. Tot això, bueno, sí, novel·la. Quin llibre estàs llegint ara? Tom Sawyer. És un clàssic i, bueno, sempre està bé llegir clàssics, encara que sí. Tercera pregunta. El llibre que els ha fet més plorar. El llibre que m'ha fet plorar? Bueno, jo ploro molt amb els llibres, s'ha de dir. Vaig plorar amb La Selecció quan me vaig llegir, vaig plorar amb el llibre de 2 metres de ti, bueno, i molts més, però crec que el primer llibre de la saga de 3 metres sobre el cel, que es diu A 3 metres sobre el cel, crec que va ser el rècord de plorar, perquè vaig estar tota una tarda plorant pel que havia passat, o sigui, literalment, tota una tarda plorant, i crec que és el rècord. Tu, Jordi? Jo encara cap, però quasi quan em vinguin a buscar, l'Àfrica Rachel, quasi ploro perquè, bueno, al final és bastant trist. Però no... No farem spoilers. No, clar. Quarta pregunta. Quin és el vostre llibre preferit? A veure, és una pregunta complicada perquè jo tinc molts llibres que m'agraden molt i, bueno, com molts de vosaltres sabreu, crec que la saga 3 metres sobre el cel és la meva preferida, també podria dir A 2 metres de ti... Sí. Jo cap. O sigui, tots. Tots m'agraden, no? Tots, sí. Em costa decidir. Cinquena pregunta. Heu tingut mascotes? Sí que hem tingut mascotes, ara mateix tenim gossos. Hem tingut algun conill fa De bastants fet, anys. ara mateix tenim un conill i el tinc al meu costat. Hi ha un periquito fa molts anys que nosaltres érem petits, però sí, gossos. Normalment... Majoritàriament sí, gossos. Gossos. I ja està. Sisena pregunta. En quin llibre us heu sentit identificats amb el personatge? Jo diria El otro barrio d'Elvira Lindo o La closca parada dels cretins de Jaume Copons. Perquè els personatges són adolescents que van a l'institut i, bueno, passen coses al llarg de la història. Més que ara em sento identificats amb els personatges per això, perquè és de la nostra edat, fan una mica com la nostra vida i això. Jo, quan em vinguin a buscar amb el protagonista, sembla que m'hagi llegit aquest. No, quan em vinguin a buscar perquè, bueno, doncs és l'Isidre, el protagonista, doncs això, us la llegiu. Sisena pregunta. Quin és el llibre que us ha decebut més al final? Doncs a mi el llibre que m'ha decebut més, o sigui que al final m'ha decebut més, és Quantic Love de Sonia Fernández Vidal, perquè no m'esperava que acabés així, almenys jo no volia que acabés així, per tant m'ha decebut. Jo acabo. Si al final és el que és, doncs ja està. Setena pregunta.
Toqueu algun instrument? No, jo no. Jo... Sé tocar algunes peces de piano, però no m'hi dedico tampoc. Jo sé tocar la guitarra. I el piano bastant, però... Va. Encara s'ha de millorar. Sí, clar, el piano sempre. I la guitarra. Novena pregunta. Per què sou tan perfectes al Bonet? No, és mentida. Bueno. No, ningú és perfecte. És mentida. Quina és la vostra experiència més incòmoda? Conya de tu, sisplau, Jordi. Volem riure una mica. No. Quan algú li dona un cop de pilota. O sigui... Encara que no me'l donin a mi, per mi és incòmode. No sé. Per què? Perquè per la persona és incòmode, segur. La persona que li dona el cop de pilota. Posa la pell del personatge de la història, no? Al llarg de la vida doncs tothom ha tingut moltes, no crec jo. Jo diré dues, que són les que recordo més ara mateix. Diré la primera, que és quan estàs en una biblioteca i les escales fan soroll. I tu baixis o pugis les escales en silenci, faràs soroll, i és llavors quan et mira tothom perquè estàs fent soroll amb les escales. És molt incòmode, perquè no ho pots evitar, perquè si estan mal fetes les escales no és el meu problema. I això és una. I la segona experiència més incòmoda va ser quan estava a l'escola, que estava al pati i portava un xandall d'ell, i portava també el cabell recollit. Llavors em van donar un cop de pilota a la cara i jo em vaig tirar al terra així i em van confondre per un noi. No sabien què era exactament, un noi o una noia, perquè portava el cabell recollit i amb el xandall d'ell, que és així com era més ample i tal, i això, i jo, bueno, estic aquí al terra, no saben què sóc, m'he fet mal amb la pilota, i això. Última pregunta, la 11ª. Com ho fas amb els dits? Quin tipus de música escolteu? I grups i tal. Jo escolto, depèn de l'època i també de com em senti. Escolto de tot, puc escoltar metal, puc escoltar també Nicky Núñez, Nil Moliner. També m'agrada escoltar molt el soundtrack d'alguns musicals, com per exemple Rena el musical o 13 el musical. I depèn del dia, depèn de l'època. També escolto cançons que ja no estan de moda. Cringamers. Sí. Jo escolto oi, rumba, rap, hardcore elèctric, que quan depèn del dia també l'escolto molt. I això és tot, ja està. I fins aquí les preguntes que ens heu enviat a l'Instagram d'Ega. @Cuinant-literatura. Moltes gràcies a vosaltres que les heu enviat, perquè heu sigut molt participatius i estem molt agraïts. I jo, no sé tu Jordi, jo donaria ja per finalitzat aquests vídeos de preguntes i respostes. Sí. Jo crec que 3 parts ja és correcte. Com vulgui la gent. De moment aquest és el tercer vídeo de preguntes i respostes. Jo deixo aquí la pregunta, si voleu que s'acabi aquí el repte de preguntes i respostes o voleu fer també més parts. Comenteu això, responeu la pregunta als comentaris. Què més hem de fer, Jordi? Activar la campaneta i subscriure's al canal i també seguir-me a Instagram @Cuinant-literatura i si voleu doneu-li like al vídeo. I esperem que hagueu arribat al final del vídeo, perquè costa bastant. Esperem que les preguntes que ens han fet us hagin sigut divertides i ja està, no, Àfrica? Doncs sí, fins a la propera!